Hola. Bueno, avui venia a parlar-vos del... Ai, què era? Jo dic, ara, avui parle d'això. Bueno, pues el plan B. Volia parlar-vos sobre la confiança. Bueno, n'hi ha una paraula específica que utilitzem els psicòlegs, que és el rapport. El rapport. Això què és rapport? El rapport és la relació que s'estableix entre el client i el terapeuta. És una relació en la que el client confia en el terapeuta i el terapeuta confia en el client. O sigui, a mi de vegades me venen adolescents a la consulta, m'encanta. Crec que és la franja d'edat, l'adolescència, la que més m'agrada tratar. Però de vegades venen les mares també, o els pares, i me diuen que no estan segurs de que els fills estiguen seguint sincers en mi, m'ho estiguen contant tot. Jo els dic que no és necessari que m'ho conten tot. N'hi ha que respectar la privacitat de la persona. Ja no que jo no conte res de ningú, sinó que ells, si no volen contar-me alguna cosa, que no m'ho conten. I a més, en el cas de que me diguen una mentira, no m'estan dient a mi, se l'estan dient ells. El meu treball és donar-me compte de si el que me conten té lògica o no. Si no té lògica, potser siga mentira. Però és que potser, moltes vegades, les mentires no se saben, no les sap ni la pròpia persona, sap que és mentira. Però per a aquesta persona és de veres, o ho viu així. No se dona compte d'eixa, com se diu, d'eixa il·logicitat en el que conta. Per tant, part del rapport és que respectar que l'altra persona te conte el que vulgui, que no se senga obligada a dir-te-ho tot, o inclús a reconèixer que en el passat ha mentit. És una relació que jo explique als clients que és com si jo fos un espill. I simplement la persona se mira a l'espill. A l'espill tu a vegades també t'enganyes, perquè te mires a l'espill i simplement te fas el monyo o no te mires realment, no? I també realment estàs enganyant-te. I bueno, i serà el tema, el rapport. És que jo havia eixit de veres, jo havia eixit de casa decidit, en el tema decidit. I m'ha parat una veïna i després he ficat a gravar i ja no me'n recordava del tema, o sigui... Però bueno, això era el que volia comentar-vos avui. Espero que vos hagi resultat interessant. Digueu-me en comentaris si ja coneixeu aquesta paraula, el rapport. Vinga, gràcies. Adeu.